que guai, quins extraterrestres més originals. Van amb motos d'aigua dins i per espai i una espasa làser en sa mà. Que guai, tenen ses antenes parabòliques i tarifa plana telefònica perquè sempre han de sintonitzar. Que guai, venen a pavi amb un tulipan, monten una orgia piromusical i s'exploten tots els genitals. I hola, què tal? Som els vostres amics de sa terra. Extraterrestres més originals, van amb motos d'aigua dins i per espai i una espasa làser en sa mà. Que guai, toquen flautes, toquen flauts, el seu bioritme samba disco dance i una aspiradora al seu nas. I hola, què tal? Som els vostres amics de sa terra, un planeta de pols i de merda, d'un inhòspit sistema solar. Sistema solar.